esteu? José Manuel, bon dia. Hola. Comencem el curs escolar, un nou curs escolar, amb alegria, amb esperança renovada i també sense incidències, amb ganes de començar un nou curs escolar. Són 10.200 els alumnes. Comencem el curs escolar també amb les inversions pendents i amb les inversions necessàries de tots els cursos. I avui estem en el Francesc de Borja per anunciar també que l'edificant arriba a este centre, perquè l'1 d'octubre comencen les obres. Són 578.000 euros d'inversió, són 6 mesos d'execució de les obres. Anem a actuar més directament en la climatització de tot el centre i un accés nou entre Bairén i Legionario Bernabéu, però sobretot actuar en la confortabilitat dels xiquets. Hem assumit 13 centres educatius dins del pla edificant. Som una de les ciutats de la Comunitat Valenciana que més ha invertit en infraestructures educatives. Són 23 milions d'euros d'inversió en centres educatius. És un curs també on hem complementat les necessitats de les famílies amb aquest xec cultural escolar. A hores d'ara, dels 7.200 alumnes de la nostra ciutat que tenen dret a aquest xec cultural escolar, 5.872 han expedit ja el seu xec per a poder-lo utilitzar en els 20 negocis de la ciutat. Així que tot preparat, tot a punt, i desitjant una bona etapa educativa per als joves, per als nostres alumnes, per als claustres, les comunitats educatives i també per a les mares i pares. I com deu saber, que d'aquí no arriba el dia de la porra, focus a tots, sabeu?